molta gent perquè estem en alerta de la grip i de bronquitis. I els meus companys us diran quals nens ha faltat a l'escola. I mestres. I muntors. Han faltat 5 mestres. Fins la Paula, la consergia, també està malalta. Ens van faltar menys o menys 49. Des de l'escola ja estem preparant lo del carnaval. Ara es direm les disfresses que han triat els nens i les nenes de tota aquesta escola. Hem escollit són els personatges de contes. Els meus companys han anat a buscar aquesta informació i han fet el buidatge a la llibreta. I ens hem partit en grups de 3. Una bona estona. Els monitors encara no saben de què es disfressaran, però s'ho estan pensant. Ja marxem al matí de la 5.